Vam començar dimecres, així que portem ja 3 dies de primavera. El dimecres vam vindre aquí als concerts inaugurals i després vam anar a la Sala Bars i a l'Apolo, així que va ser un dia ja de festival mig gran. Home, ahir que vaig vindre amb el meu pare, Patti Smith, va ser el concert estrella, va ser un bon show. Ja l'havia vist un parell de vegades a la Patti, però sempre en auditori o al Palau de la Música, llavors era una mica més relaxat i tal, i ahir es va posar en plan rockera i va ser molt, molt guai. No, avui no, ja ahir va agafar la taja i ja, avui ja no ha pogut. No, però bé, bé, ja ens ho vam passar bé i ell el que volia veure era Patti Smith, llavors avui ja m'ha deixat lliure i a disfrutar. Doncs bueno, avui tenim el dia bastant complet, perquè anirem a Mac de Marco, crec que començarem a les 8 més o menys, ara farem una volta, unes cervesetes i tal. Mac de Marco, Foxygen, The Strokes, The Ushis, Caribou i DJ Coco, ja està tot estudiat. Bueno, sí, jo sí que hi comptava, ja tenia l'abonament comprat des del novembre, potser, o sigui, des de feia molt de temps, i l'he hagut de vendre a última hora, és el que toca. Però bueno, o sigui, com aquest era VIP, era un mes a més. A més, tenia amics que veníem com a VIP i tal, i així estem tots junts i molt millor. Què heu pogut fer? Doncs, bueno, per exemple, a Patti Smith ho vam poder veure a primera fila, perquè tens les zones reservades davant de l'escenari, i això doncs està molt bé. No haver d'esperar-te mitja hora abans del concert per agafar un bon lloc i tal, doncs molt guai. Van cuidar molt bé allà i bueno, després els accessos i és un plus que sempre és d'agrair. M'oferien més coses de les que he pogut fer fins i tot, perquè per exemple una roda de premsa que vam fer per Ride no vaig poder anar perquè no em venia bé l'horari i no vaig poder anar, però m'hagués agradat. Ride també el vam veure ahir, és un grup mític i sí, ha estat molt bé. I com a experiència és la canya, tindre el VIP.